S'acosta el dia de sortir sense tenir cap por. Vinga, Alan, pots amb tot, només et cal pensar millor. Vull caminar com mai abans ho he pogut fer. Volar com sempre imagina... Hòstia, Mia, podries picar la porta, que un dia em trobaràs aquí amb boles. Ui, sí, quina vergonya. A veure, va, què? Amb gorra o sense? Alan, Què? encara estàs així. Ai, mira, faig el que puc. No donis més voltes. Vale, doncs amb gorra. Alan? Moltes felicitats, moltes felicitats. Hòstia, mama, en sèrio? Escolta, em vas dir que ho podíem celebrar un cop al mes com els bebès? Amore